Nova protesta a la plataforma antiautopista a la carretera Llum Major Campos. En aquesta ocasió han aglutinat una trentena d'entitats de diversos sectors. Coincidint amb el Dia de l'Arbre, els assistents han protestat pels 2.000 ametllers, figueres i garrovers que s'han eliminat amb les obres de la nova via connectora. Critiquen que amb aquesta ampliació s'han perdut 52 hectàrees de sòl agrícola amb les conseqüències econòmiques i ambientals que això pot produir. Coincidint també amb el Dia Internacional de la Poesia, diversos poetes han llegit fragments reivindicatius. Recordar que darrere tot la paraula verda que de vegades disfressen bona part dels nostres dirigents, la realitat continua sent asfalt i destrucció, i contra això aixecam aquesta veu. Demanar clarament que no se duguin davant aquest tipus d'infraestructures viàries, que s'acabi amb aquest model depredador que fa 30 anys que existeix a les nostres illes, i concretament a Mallorca, i que s'aposti per un model diferent.